Hola a tothom, soc la Belém de Grups de Conversa en Català. Fem, amb la Rosa, la nostra aportació a aquesta magnífica iniciativa que ens permet apropar-nos els uns als altres. I sobretot, no oblidis que el teu temps és aquest temps que t'ha tocat viure, no un altre. I no en desertis, orgullós o covard, quan et sentis cridat a prendre part, com tothom, en la lluita, car el teu lloc només tu pots omplir-lo. Creix, això sí, en la llengua a la tribu, mot a mot fidelíssim, i en l'espirit de revolta que alerta la teva gent contra la defallença, perquè en tu s'acompleixi, a poc, el futur, i mai no et trobis desvalgut i sol. Aquest és un missatge que ens va deixar el magnífic poeta Miquel Martí i Pol. Crec que és un retrat del temps en què vivim i, sobretot, de quina ha de ser la nostra postura, no defallir, ser forts, perquè amb això estem marcant el futur. D'acord? Una forta abraçada.